Estem aquí a la plaça de Margarida Xirgu i ara començarà la petardada. A mi em recorda alguna cosa, eh? Què et sembla? No vols dir que aquest és el país de les aranyes? La petardada va començar amb uns personatges ben estranys. Arribats d'un altre planeta en globo. Puja, puja! Vaig, un, dos... Apropa'm, apropa'm, que no arribo! Oh, no, només tenen gust d'arbre! He arribat allà en aquella cantonada. Sí, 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 perquè nosaltres viatgem amb el soroll i durant aquest any, que fa que no... Que van demanar l'ajuda dels nens del nostre poble per poder tornar al seu planeta. Convèncer-los de que la nit no era dolenta, de que la nit és per dormir i que s'hi poden fer moltes coses. I a part nosaltres que teníem molta son. Vam dir-los, per què no ens estirem tots al nostre llit? Per això els nens van ajudar aquests personatges petant globus i fent soroll. Era l'única manera de que poguessin tornar. Aquest any a l'acte de cultura popular i tradicional tenim l'estrena de la colla Mini dels Bastoners i com a convidats la colla de danses de la Farandola. Per tercer any consecutiu la plaça de l'Església de Cardedeu és el lloc idoni per la tarda de cultura i tradició catalanes. Una plaça envoltada de gent esperant per veure ballar tota la gent que forma part d'agrupacions de balls catalans. El tret d'inici a la vetllada el van donar els més grans de la colla bastonera de Cardedeu, que enguany estrenaven logotip al braç esquerre de la camisa i un nou ball, el primer que van fer aquesta mateixa tarda. Després va seguir amb la seva entrada a la plaça la colla convidada. Aquest any, el grup de danses La Farandola, que ens van interpretar diferents balls de danses catalanes, com el Ball Pla. Seguidament, el torn de l'estrena dels més petits de la colla bastonera de Cardedeu. Així com es van estrenar l'any passat la colla petita, aquest any el que molta gent en diu la colla mini. Tot i la calor i el sol que feia, la gent va aguantar fins al final per disfrutar d'una tarda de cultura i tradició catalanes. Aquí a l'escenari del Polvorí acaba de començar la marató de grups, on passaran durant tota la tarda 6 grups en total que ens estan sorprenent amb les seves cançons. La tarda musical la inauguraven els 3 components de Perill de Llau. Vinguts de les Franqueses, podíem escoltar les guitarres i les veus de Jordi Carné i Claudi Arimany, i la percussió de Xavi Rius. Un jove grup com aquest, creat ara farà un any, ens porta propostes pop-rock en català, i alguns dels seus èxits són Ciències i Lletres, En Gustau i La Vella del Quart Pis. Seguidament s'enfilaven a l'escenari els 5 membres del Xiringuito dels Lepidòpters de Vida Efímera, un grup de granollers però ben vinculat a Cardedeu per alguns dels components del grup. El seu folk acústic amb influències de Manel va sonar per tota la plaça. Després va arribar el torn de Rasca, un grup arribat de Sant Esteve de Palautordera nascut pels vols de l'estiu de l'any passat. Aquest cop omplien l'escenari els 7 components del grup, tots preparats per portar-nos al seu ska. Seguidament van poder escoltar el rap i el reggae dels cardedeuencs Simplemente. Els membres són més coneguts pels seus sobrenoms, Bobby, Kai, Spirit i Kaido. I per acabar, també del poble, els Dirty Wickeds. Una proposta de punk rock que funciona des de 2007 i que té influències d'ACDC, Iron Maiden o Slayer, entre altres. L'última nit s'amaneix amb el sopar temàtic de Garito. Aquest any dedicat a l'Alt Empordà. Menjarem torrades amb anxoves de l'escala i suquet de peix. Torrades amb anxoves de l'escala i botifarra dolça de Palafrugell, suquet de peix i de postres oriundes de l'Empordà. Taps de Cadaqués i xarrup de garnatxa, per beure una mica de vi blanc i aigua dels Creus. Aquest va ser el menú que ens va oferir el Garito en el sopar temàtic que aquest any tractava de l'Alt Empordà. Per finalitzar el sopar temàtic va actuar de Calaix. 3 noies que es van consolidar com a grup l'any 2001 i que canten cançons populars, apreses de cançoners o transmeses per altres persones. Amb l'afany de voler recuperar vells temps, la nova trinca sortida de TV3 ens ha visitat avui a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. En Marc Marginet, en David Moreno i en Didac Flores. Aquests són els 3 substituts dels antics components de la trinca, vinguts de Berga, de Cardona i de Ripoll, respectivament. Amb ells van poder veure l'últim concert a la pista coberta durant la Festa Major. Tant si es vol continuar, tant si es vol...
verda i beure cervesa a galet. Aquestes són les tres proves que s'han fet a les agroolimpiades d'avui a la nit. Una de les últimes activitats del polvorí de la Festa Major d'enguany eren les agroolimpiades de dilluns a la nit. La primera prova de la nit consistia en beure cervesa a porró, sense parar i comptant a la vegada en veu alta. Després tocava el torn a una combinació entre estirar la corda i cursa de sacs. Els equips havien d'estirar la corda al màxim per arribar a una caixa amb uns ous que calia llançar i tocar algú de l'equip contrari. La tercera i última prova, menjar mongetes. En concret, 3 quilos 600 grams en cada un dels bols. De ben segur que tots els participants es van estalviar el sopar. Mentrestant, a l'escenari del polvorí encara durava la marató de grups, però en acabar va arribar el torn dels valencians rapsodes, format per les veus de Menja Tallarins, Capoll i Mireia Vives, i per les mescles de Doctor Nitrofosca. Rapsodes sonen tot combinant ritmes electrònics amb sons de jazz i amb la improvisació com a eina per transmetre els seus missatges. Mai serà la punt, el nono a les nones i té retombats el concert. Això és el que ens ha ofert el Garito l'última nit de Festa Major. Veureu Maricel. La famosa cançó Himne dels Pirates de Maricel va sonar a l'espectacle de producció pròpia del Garito, que va tenir molt d'èxit. És el mar, la nostra terra ferma, on vivim per relaxar el vent. Seguidament, el nono va tancar la festa amb les nones. Va enfilar-se a un balcó i a l'Ajuntament. I com no podia ser d'altra manera, va acabar dalt la font. En les nones es va criticar el canvi de lloc dels espectacles que s'havien de fer a l'apartament del centre. I també es va parlar de la tornada del cor aigua. Cada que munta un cor! La regidora de la CUP, Marta Cordomí, va haver de pujar dalt del carro a cantar el fragment que parlava d'ella. També es va criticar la falta de diners i la falta de policia. Un grup de rumba catalana va actuar l'última nit de Festa Major al Garito. Té retombats amb un cantant, dos coristes i 9 instruments diferents van oferir un concert que va fer omplir la plaça del Garito, fins ben entrada la nit.